Una altra! Per lo menos quan toca el meu fill sempre li diuen una altra. No esteu cansats? Diu no. Pues vos en tocaré una. I en seguida te recordes lo que feren? Tocar la muixeranga del Xemesí i el personal se va posar en peu i es començaren a aplaudir-li per a tocar això, per això. No és això? Sí. Eh? No. Sí. I després en tocaren una altra. Va, que encara són les 9 del matí. Una cançoneta més i se n'anem. Tota la nit l'han fet, tu. Això és un sí. Jo no tinc un plau tota la nit. Però ara és de dia, i per a una volta que estic despert a aquestes hores... Ja m'ho va com este, estem que no podem l'ànimo ja. No t'han tocat, m'està tota la nit tocant, tio. Tot en el teu poble tocant ahí. T'han tocat totes les cançons que has volgut i acabes més, no mos veus? Tio, si és que estem ja que no podem més, ja. Damunt que vinc des del meu poble acompanyant-vos i tot. No, en serio, va, ja. I no lo creus, tota la nit tocant, va. Ja ho tenim bé, no? Deixem-nos descansar un poquet, per favor. Si no toqueu, puc fer una barbaritat, que estic molt boig. El toquem la teua cançó preferida, calles ja, la boca. Si insistixes. Vale, pues. Amics, vingueu. Esteu seguim a tocar-li-la. Però esta toqueu-me-la amb molt de sentiment, eh? Però una llau, eh? Una, però que val per mil. Vinga, jo dono l'entrada, que em fa molta il·lusió. Una, dos i tres. Ai, i com era jo de la... Ah, sí! Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormans. Als gormans els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Ah, i no abandonen mai la festa per molt cansats que estiguen. I no vull mirar ningú. Benvinguts a Gormandia. Vale. Ah, però és de veres que abandoneu? Ai, mare, les iaies que ja se'n van a l'asil. I tan divertits que éreu abans d'anar d'estrelletes. El remat serà veritat el que diuen de vosaltres les xarangues d'altres pobles, que ni sou músics ni res. A veure, què passa? Què passen els músics? No, res. Bé, tal vegada me n'he passat. Perdó. Aneu-vos-en tranquils a casa, amb les vostres famílies, mentre jo em quede sol i desemparat, amb la tristesa com a única companya i la malenconia com a irremeiable destí en esta vall de llàgrimes. Tio, que està intentant donar-nos pena ja. Ja no se t'ocorri res millor perquè mos quedem o què? Llega, tio, tu i jo t'es bé, no? No vagis damunt ahí donant-li cordo, macho? Per al·lusions. Sí, però que no té raó, que un dia és un dia, che. Ja dormireu prou quan vos moriu, ja. Va, amunt de paella. Ai, el xantatge emocional no falla mai. Vinga, tots a una i braç en alt. Una paelleta i mon anem. Oé! Una paelleta i mon anem. De paella, xai! Una paelleta i mon anem. Nosaltres som la xaranga parlant d'Esban, som un grupet d'amics que ens vam juntar fa un temps, gent de tots els pobles de les afores, bueno, de Ròtova, Alfauir, el Miserà, Llocnou, Benicolet, Villalonga, Gandia, som de tot, el millor de cada casa. El nom va ser en un cotxe, tornant, no sé, van dir, estàvem pensant noms i què posem? I fa, nosaltres el que ens agrada és anar de parranda. Ei, pues... Som una banda i anem de parranda, doncs parranda es van. Un aplaudiment espontani, per favor. Molt bé, creguts. Bon, hem vingut al bar del poble per replegar coques de dacsa i mullaor, que és típic d'ací de la zona. I les preparen ací? Sí, Jesús. Toca agarrar forces. Almorzar. Jesús, paciència amb esta gentola. Sí, tots els dies estan bé d'ací, tots els caps de setmana s'atxen. Primer venen a almorzar d'ací, després ja... Qui crida? Després d'almorzar se'n van a ensallar. I què esperen amb tanta gana? Han fet unes coquetes de dacsa. Això és el mullaor típic nostre d'ací de la zona. Això porto tonyineta, porto ou ratllaet, en tomaqueta i unes anjovetes. Això, tot damunt de les coques. Molt bé. Les coquetes de dacsa, col·loquem això damunt. Entre tu i jo, dis-me el secret perquè isquen ben bones. Es fan per un costat que tinguin un coloret, es peguem la volteta, es fan per l'altre costat,
I bon és pel menjar. No vos queixareu de com vos cuiden, Manté? Estan de categoria. Estan de superior. Atenció, cavallers! Entre estos es decideixen o no, anem fent temps en les fotos que ens envieu, que quasi res porta el diari. Així tenim dos membres de l'equip olímpic de paella sincronitzada en piscina curta. I així tot l'equip en plena competició amb l'espectacle Fantasia Aquàtica de Garrofó i Batxoqueta. Mireu el David Ferrer de les Gatxamigues. Què passarà ara? A. Cau a terra. B. Es queda pegat al sostre. I C. Cap de les anteriors. Quina trieu? Correcte, la C, perquè li l'esclafa en la cara del que no para de riure. A qui es burla, el dimoni li furga. Estos necessiten una foto nova en el saló. Així millor, una foto de família amb paella inclosa. I ja que estem, llevem la katana. Deu dir pel cuiner, no siga que la paella no hagi eixit bona. Això és el local de la banda d'Alfauir, on ensaiem ara provisionalment mentre ens acaben el local de la música. I la banda d'Alfauir ens deixa aquest local a la xaranga per a poder ensaiar i practicar les cançonetes i ajuntar-nos i esmorzar i fer les nostres festetes i tal. Vinga, doncs, a demostrar que aprofiteu les hores d'assaig. Música, mestres! El que ens interessa és més l'amistat i el bon rotllo que la música ni és diners ni res en si. És passar-nos-ho bé, és el que compta. I ara poseu la vostra millor cara, que vos faré una foto com si fora per a la portada d'un disc. ¡Xaró! Estos músics també fan tours, però pels bars dels pobles. Quantes boques han fet? Quant dies? Jo calculo que més de 100. 100 i pico? Home, jo solament menjaré 10 o 12. I en mullaora, carregades a tope, eh? No deixin anar sense res. Jo... tirant grava a la formigonera. Pots cridar, pots cantar, pots sentir-te millor. Riurem, viurem, unim el nostre món. Pots cridar, pots cantar, pots sentir-te millor. Si vens amb mi, unim el nostre món. De categoria, superior. Això la coqueta com es menjaria. Ja com es menja. Ja, mossets a mossets, poquet a poquet es menja. Molt bé, mastegant-ho bé. Seràs burro? Sí, eh? I vosaltres aplaudiu-li la gràcia. Diego Armando, què t'ha paregut l'almorzar? Esborronadet m'he quedat. Pues prepara't ara pel dinar. Jo ja venia preparat a casa. Sorprèn-me amb el menú. Vaig a fer-te paella d'embotits. Trobe que no ho he sentit bé. Paella d'embotits. Això quin destarifo és, xe? Això és de categoria. Tu m'ho has clavat en esta, pues ara te'n vindràs a dinar amb nosaltres paella d'embotits. Embotit a la roba em quedaré jo de tant d'afartar. Ja veureu. Tenim el companatge? Va, anem a comprar. Tu portes la batuta? Ah, xiquets, anem a comprar. Mira, les xiques guapes ja ixen al carrer. Esta vos la dediquem. Veritat que sí, xics? Vinga, damiseles, qui vol ballar amb mi? No fugiu, que tinc per a totes. Ei, espallet! Esta joventut sempre amb presses. Bon dia, Gormandia. Bon dia. Vine pa que sí. Què et pareix tot això? Crida ja la policia o m'espere? A mi em pareix molt bé. Hi ha una banda, hi ha alegria. Em deia simplement perquè estos descarats han entrat així com si fores a casa. A part de que el poble xicotet, tu ja és la presidenta de la banda d'Alfauir.
Entonces teniu... Ah, que a tu també t'agrada donar la nota? També. I que toques? Lo que pugui, una miqueta més. Xica, que és un programa per a tots els públics. El clarinet estic intentant. No es desviem del tema i anem omplint el carro, per favor. I ara l'embotit? Ara embotit. Llangonisses, botifarres de ceba, blanquets i xoricet. Això de la paella d'embotits a mi em sona... A xino, això... però Vicenti em va dir... Jo te'n faré un platet i així a la tastes, però encara estic esperant el platet per tastar-la. Vale? Molt bé. A la tindré. Paquito el chocolatero. Això vol dir el que jo crec. Per al dolcet, pel cafè! El cafè, pel dolcet! Ai, la música, idioma universal. Fer un pastís de nata i trufa. Però un pastís parrandero. Un pastís parrandero. Un pastís fet per una cap d'obra i dos peons. Per a començar, posem una làmina de bescuit i la banyem en un poquet d'almíbar, perquè no estigui tan seca. Aquesta xiqueta sempre manant. Ara anem a posar una miqueta de nata. Escampem. Ara li posem una xorreta de xocolata. Ara continuem posant una altra làmina de bescuit damunt. I ara li posem una capeta de trufa. I ara posem una altra làmina de bescuit. Aquesta serà l'última. I ara ja li posem l'última capeta de nata. I ara què vos pareix si li donem un toc parrandero? Perfecte. Este toc el pareix bé? Perfecte. I ara anem a acabar de decorar-la per als gormans, no? Així tenim el pastís per als gormans, el pastís de nata i trufa, típic d'Alfauir, i avui decorat especialment dedicat a Gormandia. La música en el carrer ja ho diu, que és una festa. De qualsevol tipus que sigui la música. Igual que sigui de pianillo, d'estos que van per... Perquè així en Cullera venen molt de Madrid, els madrilenyets, i mos toquen el pianolo, la pianeta, i està tiqui-ric, tiqui-ric. I a mi és la mateixa d'avui, demà i després demà. Però nosaltres cada vegada que passem, sempre tirem algo, perquè no es cansen. Claro. Que jo crec que el gormando de Mosatós també li va molt a marxa. Este l'enxufarem en una xaranga. Sí. En una xaranga el tenim que enxufar al gormando. O el llogarem per quan hi hagi el teatre en companyia de Mosatós. Eso, eso. Que el bon menjar i la música casen molt bé. Si ja ho tenim tot, ara què? Ara anem a dinar. Ara anem a dinar. Estàs tu bo. Ara anem a la caseta de la presidenta. A la presidenta. A fer un desastre un poquet i au. El vostre pica or oficial. Sí, sí, anem moltes voltes. Anem a fer torrades. A fer-li les trosses. I anem a peu. Ara pugem en el cotxe. Ara pugem tots al cotxe i au. En el parranda mòbil. En els cotxes, voldreu dir, perquè en som un fum. No, en el cotxe. Què es pot? Volem pa callar, no? Va, Gormando, ves pujant i ves apretant-te que hem de caber tots. Però això va de veres? Ai. Tu apretant-te. Vosaltres, va, aneu pujant. Cotxe més xicotet no en tenien al concessionari, veritat? Anem allà, que així ja estem. Ens respectarem, eh? Sense tocar! Algú està clavant-me el genoll a la boca! Ah, no, res de secreteig a l'orella, que això no és la recepta de la Coca-Cola. Alt i clar, perquè ho senten tots. Porta all, porta ceba, porta pebre, tomaca, verdura de paella, i després de car porta costelles, cansalà, i embotir de tot tipus, blanquet, sos blanquet, botifarra de ceba, i angoniseta, i un xoricet, perquè si li poses massa xoricet, es queda molt fort. Sí, home, ara la culpa la tindrà el xoricet, com si la botifarra fora light. A veure, esta botifarra es diu blanquet o botifarra de carn, perquè està feta tota de carn,
I això és botifarra de ceba. A mi no has de donar-me explicacions. Si jo massa conec les botifarres, mira. Mira, Perla, ne tenim dos tipus d'embotit, el que és cuit i el fresc. Embotit cuit ne tenim la botifarra de ceba, la sabadenya, el blanquet i la botifarra de carn. La diferència que porten uns embotits cuits d'uns altres és que uns li posem sang, uns altres no, les quantitats de cansalà que porta un i un altre, les espècies que canvien, i uns canvien que porten ceba i uns altres que no, porten més cansalà, la porten o molt picadeta o a trossets. Estan boníssims, que us recomano que el proven i que diguen després que n'hi ha que provar-lo. Una torraeta, un dinar, que n'hi ha que menjar en botic. Diuen que els cuiners amb ulleres sou molt perfeccionistes. A veure, esta paella l'he intentat fer moltes vegades, entonces no es pot fer un procés com de normal fa la gent tradicional. Al ser, com podeu veure, la quantitat de grasa que té això, entonces en la paella s'agarra tota. Entonces tenim que coure un poquitiu el que són les costelles i la cansalà amb la verdura a part, per després quan tiren que no mos agarren la paelleta, que és una paella perfecta. Eres un virtuós. Exacte. I la teua obra té el mateix tempo que la paella normal? Una volta sofregint la verdureta això i el posem el caldo, en 20 minuts tindrà prou. Vicent, dis-me la veritat. Eres un artista incomprès? Al principi... Què van a fer? Paella d'embotit? Això, estàs loco. Sempre estàs innovant, sempre... I quan el van provar, sempre ja... Mai volen que faci a fi de guant ni que faci... Sempre volen que mos inventem alguna cosa. El Dalí de la cuina. Paellisme. Dale més, ja sé que la sal. Quin guirigall és este? Che, deixeu l'artista, que està creant. Per què no se'n va arrendar a les xicones per a dir? Però anem un altre. Anem a arrendar a les xicones. Anem a arrendar. Pel poble? A arrendar a les xicones. Vos advertís que jo de tu no hem vist ni de conya, eh? No em paren bé els leotards. Era una xica que tenia el nòvio i van anar tota la quadrilleta, tots els companys, a cantar-li. I li canta, a tu puerta plante un pino. I tornava, a tu puerta plante un pino. I el fill, el sogre, el pare de la xica, diu, che, tira-lo un poc més pa callar, que demà tenc que treure el carro. És que era llaurador, diu, che, tira-lo un poc més pa avant, que jo tinc que treure demà el carro i l'aca. Avant. Xicone! Crida més fort. Xicone! Millor. Y sí, no tengas vergüenza. Tú eres como el sol de la mañana que entra por mi ventana, que entra por mi ventana. Perles, podeu acostar-vos més, que no mos seguen. Ah, doncs sí que mos seguen, sí. Vosaltres així no heu vingut a rondar, espavilats. La següent casa me la demane jo. Fem foc o fugim? Pues nosaltres som els seguidors oficials de la parranda. Bam. El que més ens agradeix és el comboi que fan, la festa que fan, la gent que arrastren i que ho fan tot de bona gana. No els pesa actuar. No ho fan ni per cobrar ni per res, simplement ho fan perquè els agrada. Jo espero a la porta, canteu. Ella ix i em besa, no? Sí, em pensa que sí, viu una xica guapa. Jo com els toreros, a puerta gallola. Va, comencem una. Va. Endavant, a veure com ix. Crec que no hauria d'haver menjat allioli a l'esmorzar. Collons. Xics, teniu un xiclet? Què, ja? Bon dia, senyora. La mamura, ai, ai, ai. Cuando salen los trigales, ai, ai, ai. Más bonita es a mi niña, ai, ai, ai. Cuando la ventana sale, que me han dicho que tenía
senyora, jo ni els conec, eh? Que te pinchan los cojones. No, sí, jo passava per ací, eh? Dos besets. Perdó, però estos me l'han feta. Un segon, vostè ho sabia. Me l'heu pegada. Claro. Però jo pensava que anàveu a cantar el Francisco Alegre. Jo crec que de la gent que seguís, el que més agrada és, pues, a part de la música, pues, que veu bon rotllo i que montem festa. Tenim pendent d'anar a Teruel, al Torico. I a Sant Fermí també estaria molt bé anar a... Tenim aquestes dues coses per ahir de moment, estem manejant un poquet. I si Déu vol... Sí. L'any que ve se mitjorarà. Per així continuem espallet i amb bona lletra. Clar, clar. Si no la fas amb paciència, les presses no porten a ningun puesto. Res, tu a la marxeta. Hi ha un amor a la deriva. Laberins de carrerons, murals de pols. Hi ha coloms a les finestres. Flames i torres de fum a l'horitzó. Hi ha petjades als paisatges. Ara no hi ha marxa atràs. Senyors, hem passat el punt de no retorn de la paella. Por en feu vosaltres. O sigui, tipo a la taula i al llit el primer crit. Traca valenciana. Traca i tots a la taula. Bien, va, gent, xicona, no dinar, va. Anem anant, va. Tenim caràcter i força, som valencians, mai pararem de cridar. A mi posa'm ració d'amic. Gracietes. Som de pedra i a la tarda en plou com si l'autor, que s'alce l'autor. Pastel, ja teniu el postre així. Ja, que bo, ja. Muy bo. M'han vingut al cap un parell de cançons que podríem incorporar al repertori. Mireu, xibiribiri, poropopo... Què, no s'agarreu? Tranquils, em queda sopar i l'assagem. Com? A sopar, gent? Què, cons? Sí, sopar i després xarangueta. Què passa? Esta no és manera de tractar un fan. Deslligueu-me! Jo abans vos admirava. Ja, quina tranquil·litat ara, eh? Sí, eh? Tu saps alguna cosa? Jo res, jo no sé res. Són com els gormandos, de fartons, tots els músics. Perquè, per lo menos quan hi ha una festa, eh? Quan no hi ha festa van molt mudats i molt ben ficats i toquen molt bé. Però quan hi ha una festeta, se'n van a fer un pas a calle. Se paren en casa una fallera o la festera, ens ha convidat. Todo el món, no te preocupes que no se quedaran raire, no? Trompó i de tot, pacadins, a jalar. El toquen la teua cançó preferida, calles ja.